l'Escola d'Esporles. En aquest poble i a 10 més de la Serra de Tramuntana s'ha suspès les classes de demà. La Conselleria d'Educació ha pres aquesta mesura per mor de les difícils condicions meteorològiques previstes per aquest dimarts. Totes les illes tenen alertes activades per mala mar, vent i neu. En el cas de la Serra de Tramuntana, els avisos són taronges. També ho són al nord de Mallorca, al Canal en Menorca i a aquesta illa, però només per vent i fenòmens costaners. L'avís de neu és, en aquests casos, de color groc. Bon vespre, l'AEMET espera que demà nevi a 100 metres d'altura i fins i tot a cotes més baixes. En total es tanquen 32 centres de la Serra i més de 3.000 alumnes demà no tindran classe. Tot d'una, en sabrem més detalls. A més, avui els sindicats de policies locals demanen poder fer concursos per accedir a una plaça, tot per mort de la sentència que impedeix que els agents interins duguin a terme les mateixes tasques que els policies fixos. El que sembla difícil de solucionar és el conflicte laboral als serveis ferroviaris de Mallorca. Avui, rebel·la de Sant Antoni, s'ha fet la primera jornada de vaga als trens i es manté convocada la de dia de nou. I l'equip de govern d'Andratx assumeix des d'avui les funcions de l'exregidor d'Obres Públiques, Jonás Palomo, que ha estat destituït pel Balla. Jonás Palomo del PI ha estat destituït després de trobar una quinzena de factures presumptament irregulars. El Balla afirma que no es poden permetre ni la més mínima sospita. El PI, per la seva banda, ha obert un expedient per aclarir els fets. L'encara presidenta del Parlament, Txelo Huertas, presenta un escrit a la mesa en què demana no adoptar cap acord fins que els tribunals resolguin la demanda que ella interposà contra Podem. Huertas ha dit que no farà declaracions fins demà, mentre Laura Camargo ha qualificat la intenció de guanyar temps de delirants i més, el PI i Ciutadans han dit que tot l'afer és ja un espectacle. Luis Bárcenas admet que hi ha una comptabilitat no oficial al Partit Popular. A la seva declaració d'Audiència Nacional pel cas Gürtel ha puntualitzat que es tractava de donatius d'empresaris a canvi de res. L'extresorer del PP ha negat haver rebut doblers del cap de la trama ni per a ell ni per al partit. I avui, 16 de gener, és la revetlla de Sant Antoni i ni el fred ni el mal temps han fet que la gent quedi a casa seva. Milers de persones. Ara sí, milers de persones han assistit als actes de la revetlla amb la sortida dels dimonis i les completes de Manacor. A Sa Pobla ja està tot enllestit per a la celebració del Piro Musical, que podeu seguir en directe després d'aquest informatiu i de l'Espai del Temps. A Muro s'ha fet el ball dels Tres Tombs, també molt concorregut.